espera tant a l'aigua. No fa gaire que hem dinat i se't podria tallar la digestió. A més, vull que t'acompanyi el pare. Què? Que no et puc banyar? No t'he dit que no et puguis banyar. Només et demano que t'esperis una estoneta per acabar de pair el dinar. Però si ja he fet la digestió. Ja sé què pots fer. Agafa la gallina i busca tresors de platja. Sabies que són plenes de petits tresors? Si passeges per la vora i t'hi fixes bé, trobaràs moltes coses precioses que només es troben a la platja. Tresors? Tresors de platja? Sí! Va, atenem. Mama, papa, mireu, he trobat un munt de tresors de platja. A veure què has trobat. Vegem. Què és tot això? No n'ha sortit tant de porqueria. Són tresors de platja, papa. No ho pots vendre. Avui dia els únics tresors que es troben a les platges són aquests. He d'admirar, t'has fet una bona feina. Has contribuït a netejar la platja, que pel que veig li fa molta falta. Oh. Lua bonica. Això són deixalles. Són coses que la gent deixa per terra en comptes de llançar-les a la paperera. O ficar-les en una bossa i emportar-s'ho com nosaltres. Mira. Quan deia tresors, em referia a petxines, pedretes de color... No he trobat gaires petxines, però dels altres tresors n'hi havia molts més. Doncs mira, si vas amb compte de no fer-te mal, donaries molt bon exemple netejant la platja. Series una heroïna. Vols dir? I no te m'ajudarà, oi que sí? Va, atenem, i deixarem nosaltres ara en aquesta platja. Està bé, però no t'allunyis gaire. Sí, vull dir no. Mira, papa, mira tot el que he trobat. Molt bé. Ara ho ficarem tot a dins d'aquesta bossa i ho llançarem de camí cap a casa. Ben fet, Lua. Si tothom fes el mateix, imagineu-vos que netes que estarien les platges. Adéu. Adéu.